una forma de treball de Joan Pla que acostuma a ser la idea de diàleg, la contraposició de fotografies. I el que hem volgut és jugar també en aquest joc, per això aquest títol del joc de l'equívoc, jugar amb aquesta reinterpretació de les imatges, a base, per exemple, contraposant dues imatges que aparentment no tenen cap mena de relació, com és la imatge d'unes mans d'una persona gran al costat d'un elefant d'esquenes. Aquesta pell castigada pels anys ens fa pensar de seguida en aquesta pell dura, arrugada de l'elefant i crea com a mínim un diàleg insòlit que potser d'entrada no pensaries i que et permet rellegir aquestes imatges. Joan Pla era un fotògraf que va començar la seva trajectòria de molt jove. Després d'estudiar enginyeria va començar a dedicar-se al món de l'empresa i això el va apartar de la seva passió per al medi fotogràfic. Quan ja té una edat madura, decideix reprendre la seva vocació inicial i és quan comença a realitzar una sèrie de sèries fotogràfiques ja amb una certa intencionalitat i fer un pas cap a aquesta professionalització dels darrers anys. El títol de Cota Zero parteix d'una sèrie que va fer el Joan Pla dedicada a l'horitzó, a la idea d'horitzó, però a l'horitzó purament marítim. Hem intentat crear un horitzó a partir d'horitzons que hem anat extraient de les diferents sèries en les que ella va anar treballant, com pot ser la forma que es drenen els arbres en una vall, el joc de les muntanyes però que també es converteixen en una forma de núvol, o els horitzons de les dunes que agafen aquesta forma també de muntanya, o amb horitzons més insòlits, com pot ser el d'una fulla de col. Aquesta exposició té una mica diferents lectures, diguem. Té una visió que vol ser més o menys retrospectiva, però alhora té el component lúdic de poder trencar els significats inicials a base de l'associació d'imatges, i això permetia una infinitat de lectures. En aquest cas és un creuament entre dues sèries. Per una banda, una sèrie que va realitzar a partir d'elements vegetals, en què anava fotografiant, com és aquí, una petita branca, una flor creuada amb una altra sèrie que és dedicada al cos femení. En aquest cas, l'aproximació és formal, aquesta forma que dibuixa la branca ens pot fer pensar en aquest sexe femení, però també la forma sinuosa i volumètrica d'una carbassa pot fer pensar en la silueta d'un tors femení d'esquenes. Aquí posem en diàleg la figura d'un ou, la forma rotunda, esfèrica d'un ou, al costat d'un pit insinuat en la penombra, que alhora ens condueix a una altra imatge sinuosa, que és la de dos genolls que es tradueixen en aquestes pedres, que podrien ser alhora uns ous o podrien ser també formes orgàniques incipients. Malauradament, Joan Pla ens va deixar quan estàvem preparant aquesta exposició, però encara ell va arribar a veure el projecte expositiu i va ser un moment de satisfacció de veure que se sentia a gust amb aquesta nova disposició i que d'alguna manera treure-ho fora de la zona de confort havia donat fruits positius també per ell. En aquesta tria podem veure com una flor de cop es converteix o es transforma en una bombolla de sabó, i alhora com aquesta flor, que era una bombolla, com si hagués esclatat en una flor formada de petites flors que acaba convertint-se en un manat d'alls que crea un conjunt també gairebé amb aquesta idea de bombolla, com d'espuma. Aquí és un exemple diferent de diàleg, ja no estan buscant aquesta relació de significats, sinó que aquí sí que és un joc formal. Aquestes fotografies que en cap moment han estat pensades per anar juntes, dialoguen d'una manera perfecta, fins al punt que ara ja difícilment, un cop les has vistes, és difícil que les puguis tornar a separar i veure-les de manera independent. Hem volgut fer l'esforç de treure l'artista de la seva bombolla, intentar que aquella obra que ell havia concebut d'una manera, veure que podem donar-li múltiples lectures, donar-li nous significats. Per aquest component lúdic, experimental, l'hem volgut titular el joc de l'equívoc, que al final és un creixement comú, conjunt, tant per part del comissariat o en aquest cas de la institució, que hem aportat aquesta mirada comissarial, com per part de l'artista, que veu que la seva obra pot tenir encara una segona vida on semblava que el camí s'aturava.